tardor de 1955. L'entrevista del jove corresponsal esclenc Ricard Guanter a Josep Vicenç i Juli, l'avi Xaxo, publicada al diari gironí Los Sitios el juliol d'aquell any, crida l'atenció a un altre reporter que visita el popular compositor per a mantenir-hi un interessant diàleg. Aquesta nova i darrera entrevista, que mai veurà la llum, esdevé un viatge pels moments clau de la vida del músic i compositor, il·lustrat amb arranjaments especials fets